Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Avui al Tarragona 100% volem parlar d'història, volem recordar un aniversari important, i és que aquest mes d'abril fa 90 anys de la proclamació de la Segona República. Com va ser la proclamació de la República? Com va ser el període republicà dels anys 30 a la ciutat de Tarragona? Com es commemorarà a la nostra ciutat aquest 90è aniversari? D'això en volem parlar durant els propers minuts en aquest programa amb l'historiador i director de l'Arxiu Municipal de Tarragona, Jordi Piqué. Jordi, molt bon dia. Molt bon dia. Primer que res, expliquem d'una manera planera com va anar aquell abril del 31 a Tarragona. Recordem tothom la data, o molta gent recorda la data del 14 d'abril, sí, del 31, però en fi, això va ser fruit també d'uns esdeveniments previs. Exacte. El 14 d'abril era un dimecres, però el diumenge anterior, just el dia 12, el 14 d'abril era un dimarts, i el dia 12, que era el diumenge, es van celebrar unes eleccions municipals a tot l'estat espanyol, i en aquestes eleccions municipals el que es va veure va ser que totes les candidatures republicanes o republicano-socialistes, les que eren favorables al règim republicà, per tant, en contra del règim monàrquic que havia existit fins aleshores, guanyen d'una manera aclaparadora a totes les capitals de província de l'estat espanyol, no només aquí a Catalunya, sinó que això és una cosa que passa a totes les grans ciutats. Aquí a Tarragona, en concret, la candidatura republicano-socialista, la republicana, traurà un 72% dels vots escrutats en les eleccions del diumenge, mentre que la monàrquica en traurà només 28. Aleshores, clar, això passa el diumenge. El dimarts es comencen a saber, a confirmar tots aquests resultats electorals a tot l'estat espanyol, i comencen a arribar les primeres notícies del que està passant a Barcelona, sobretot. Recordem que a Barcelona, el 14 d'abril, Francesc Macià, des del balcó de la Generalitat, i Lluís Companys, des del balcó de l'Ajuntament, faran la proclamació de la Segona República. Tot això arribarà, aquestes notícies arriben aquí a Tarragona més o menys cap allà a quarts de dues del migdia, de la tarda, no? I es comencen a concentrar tots els que formaven part d'aquesta candidatura republicano-socialista a la seu d'Acció Catalana Republicana, xamfrà entre el carrer Méndez Núñez i la Rambla Nova, i allà jo crec que és el moment on fan el primer acte revolucionari, que és constituir una junta revolucionària republicana. Al carrer, és a dir, en aquesta trobada... En aquest local, no? Ah, en el local de la Rambla Méndez Núñez. En el local de la Rambla. I fan els dos, la primera gran acció també revolucionària, entre cometes, si es vol dir així, que és nomenar alcalde a Pere Lloret i nomenar governador republicà interí a Macià Mallol. Clar, tot això ho fa una junta revolucionària. No hi ha hagut una transmissió, com podríem pensar, procedimentalment ben feta, com s'havia fet fins aleshores, no? Cada vegada es va reunint més gent favorable a la República allà a la Rambla, i decideixen anar fins a la Rambla Nova número 30, una mica més amunt, on ara ja, per situar-nos, una geladeria que es diu Fargi, uh-huh, no? Més o menys, sí. I de fet encara es veuen els esgrafiats de la paret en aquell antic edifici, que era on hi havia el govern civil. És a dir, allà hi havia el govern civil, a la Rambla Nova número 30. Número 30, uh-huh, i els esgrafiats de l'edifici són els mateixos, eh? Aleshores, allà van i s'entrevisten aquest alcalde interí, Pere Lloret, i aquest governador civil interí, Macià Mallol, s'entrevisten amb el que encara era el governador civil oficial, Rafael Codós, i li demanen de fer la transmissió de poders. Clar, l'altre, com que encara no ha rebut instruccions des de Madrid ni de Barcelona, els hi dona una mica de llargues, ells tornen a baixar cap baix, allà Pere Lloret, a dalt d'una cadira, s'adreça a la munió de gent que cada vegada es va concentrant més, i decideixen unilateralment fer una manifestació ja organitzada que va cap a la plaça La Font. I a la plaça La Font, doncs, tota aquesta manifestació, entrant pel carrer Portalet, va a l'Ajuntament, i allà sí que l'alcalde monàrquic fa lliurament
del poder a Pere Lloret, i aleshores ja Pere Lloret surt al balcó i proclama la Segona República de Tarragona. Hi ha algunes imatges que es conserven en el centre d'imatges de l'arxiu de l'Ajuntament de Tarragona que demostren la quantitat de gent que hi havia. No sé si es pot calcular, però centenars o potser fins i tot algun miler de persones, no? Normalment, com que darrerament ens hem acostumat a veure manifestacions a la plaça La Font, quan la veiem plena de gom a gom, diem que hi ha unes 3.000 persones, no? Doncs podria ser que en aquell moment n'hi haguessin 2.000, però és clar, estem parlant d'una ciutat de 31.000 habitants, una ciutat com Cambrils o el Vendrell, ara una mica més petita fins i tot. I allà en aquelles fotografies es veuen coses molt curioses, no? Com per exemple la quantitat de corbates que hi ha entre els manifestants. És a dir, és una manifestació de classes mitges, de professionals, de gent emprenedora, òbviament que tenen tot el suport de les classes populars, que tothom està decidit a entrar en aquesta nova fase que podia ser un règim republicà, però es veu sobretot gent d'ordre, entre cometes, amb barrets, alguns amb gorres, no? Però un sector social determinat, no? La Junta Local Revolucionària bàsicament està integrada per professionals liberals, advocats, metges, empresaris, és a dir, no és un estament doncs, del proletariat o de l'obrer, com això després sí que passarà l'any 36. En qualsevol cas, arriba el 14 d'abril, passa el que ens explica Jordi Piqué, i a partir d'aquí, és a dir, un cop es constitueix l'Ajuntament Republicà de Tarragona, A què ha de fer front el consistori en aquell moment, l'any 31, i amb aquesta ciutat, com explicaves, de 30.000 habitants? Sí. Bé, el primer que haurà de fer front aquell mateix dia, 14 d'abril, serà tornant al govern civil, perquè ja d'una manera ja clara i decidida el governador civil monàrquic faci el lliurament, i després encara quedava un aspecte que generava una certa tensió, que era què faria l'estament militar. Recordem que Tarragona tenia una triple capitalitat, eclesiàstica, administrativa i militar. Hi havia un regiment de guarnició a la plaça. I aleshores, a la comandància militar, a la Rambla Vella, Pere Lloret farà una entrevista sols amb el general Salcedo, i una mica tensa, ja cap al vespre d'aquell dia 14, el general li dirà que ell no té ordres en principi de sortir a declarar l'estat de guerra, per tant no s'oposarà a la proclamació de la Segona República i que acabarà d'esperar a veure quines ordres rep des de Madrid. Curiosament, el general Salcedo després, si li seguim la seva trajectòria, anirà a parar de governador militar a la Corunya, i el 18 de juliol serà detingut pels rebels, pels militars rebels, i afusellat per mantenir-se fidel a la República l'octubre de 1936. És a dir, és un militar democràtic? Un militar que obeeix l'ordre establert. Uh-huh. No? I un cop solucionat el problema militar... Era important. Era important. L'endemà, per dir-ho d'alguna manera, per dir-ho gràficament, a partir del 15 d'abril del 31, a què s'enfronta Pere Lloret i el seu equip? Jo a vegades he pensat que és una situació una mica similar al que es va enfrontar el primer Ajuntament Democràtic l'abril del 1979, quan guanyen les eleccions i han de gestionar la ciutat, no? Bé, amb el primer que es troben és amb un dèficit de 500.000 de pessetes, que aleshores era una quantitat molt important. Per tant, no hi ha ni 5 als calaixos de l'Ajuntament. I després tenen uns problemes greus que s'han de resoldre d'una manera una mica amb una certa agilitat, com és tot el problema de l'abastament de l'aigua, que també això després l'any 1979 també serà un problema recurrent, era un problema endèmic que s'arrossegava, i que aconseguiran resoldre-ho el febrer de 1932. Després també hi havia el problema d'un atur que cada vegada anava agafant més consistència i importància. Era l'atur que es derivava de la crisi econòmica del crac del 1929, doncs esclatarà en tota la seva importància a l'estat espanyol a partir del 1931. Després també hi havia un greu problema, que era el problema escolar,
hem de pensar que dels més o menys 5.700 infants, nens i nenes que hi havia a la ciutat de Tarragona en aquell moment, 2.000 anaven més o menys, anaven a escoles religioses, 2.000 anaven a escoles públiques, però n'hi havia 1.700 que no tenien plaça escolar, és a dir, 1.700 nens i nenes que tombaven pel carrer, que no tenien escola. Aquest serà també un dels grans reptes que haurà d'afrontar el nou Ajuntament. I un cop vist en perspectiva de l'obra feta, hi ha alguna cosa que valgui la pena remarcar d'aquell Ajuntament republicà dels anys 30 a Tarragona? Quina és la petjada, per dir-ho d'alguna manera, l'empremta que deixa aquell consistori? Hem de tenir en compte que només durarà 48 mesos, això. I la Segona República serà un període de 48 mesos que es veurà cegat d'arrel, no? Com se sap, per l'aixecament dels militars rebels el 18 de juliol i l'inici de la Guerra Civil. Però en aquests 48 mesos resoldran el tema de l'aigua, el tema de l'abastament de l'aigua, faran un ambiciós pla escolar per resoldre definitivament tot el problema del dèficit de les places escolars, aconseguiran crear-ne 400, clar, pensem que encara els hi quedaran 1.300 per resoldre, però el que sí que havien establert era el pla que s'havia d'executar, l'havien quantificat, és a dir, estava ja en fase executiva, es podia anar desenvolupant aquell pla. Després també faran obres públiques per resoldre el tema de l'atur, sobretot tot el que és la desembocadura del Francolí, que havia tingut diferents inundacions, el passeig arqueològic, totes les obres de clavegueram de la ciutat, en bona part seran d'aquells anys, el que acabo d'esmentar, el passeig arqueològic, una obra importantíssima que després l'any 1933 s'inaugurarà i permetrà no només a la ciutat, sinó ser un punt d'atracció turística, de poder passejar per allà pel passeig arqueològic, que fins aleshores era una zona totalment abandonada, que només els militars a vegades anaven a fer algunes maniobres, no feien res més, no? I ara que aquests tres eixos són els principals. Després hi haurà també moltes actuacions de càrrega més simbòlica, com el canvi de la toponímia dels noms dels carrers, la municipalització del cementiri, coses d'aquesta. La col·locació del monument als herois a l'actual emplaçament, que fins aleshores estava amagat en uns magatzems, etc. I com era la Tarragona del 1931? Més enllà d'aquesta xifra que hem dit de població, de 30.000, pel que fa als aspectes més socials i fins i tot geogràfics, no? Quins eren els límits geogràfics de la pròpia ciutat en aquell moment i la composició social? Sí, Tarragona en aquells anys s'acabava a nivell, doncs, diguem-ne, de perifèria, amb el que avui és la Font del Centenari, la part alta, no? Per la Rambla, la Font del Centenari, per la part de l'Avinguda Catalunya a l'inici del Camp de Mar, i després podem baixar, n'hi ha més cap aquí baix, a la plaça de Toros. Tota la resta estava per fer. Era una ciutat petita, encara, no? Una ciutat realment de províncies, no? Amb aquell concepte que tenim moltes vegades de províncies. Però que tenia aquesta triple capitalitat i això li conferia unes característiques especials. És a dir, hi havia molts funcionaris, perquè era capital de província, hi havia molts militars, pel tema de la capitalitat militar, i després hi havia molts eclesiàstics. Hi havia la seu de l'arcabisbat, el seminari pontifici, etc. Tot això, en una ciutat com ara Cabrils o el Vendrell, doncs generava uns aspectes determinats. Pel que fa a l'economia, era una ciutat amb una situació precapitalista, preindustrial. Bàsicament, a nivell d'indústria, l'únic que hi havia era tallarets locals petits que cobrien la demanda local. Cal pensar que la tabacalera encara no s'havia inaugurat o no havia iniciat la seva producció. I aleshores, bàsicament, on girava de veritat l'economia o el pols de l'economia de la ciutat era al voltant del port. Allà sí que, i de fet, tots aquests republicans que ocuparan el poder a partir del 14 d'abril és gent molt vinculada al port.
Estem parlant d'una data realment simbòlica i important, aquest 90è aniversari de la proclamació de la República. Per recordar-ho, per commemorar-ho, des de l'Ajuntament de Tarragona, des de l'Arxiu, Jordi, heu organitzat tota una sèrie d'activitats a grans trets. Què és el que voleu fer? Bé, ja des de l'Ajuntament ja fa temps que s'està fent el programa de memòria històrica de Tarragona, i aleshores és un programa en el qual l'Ajuntament només el coordina, tot i que també fa les seves pròpies activitats, però bàsicament aplega activitats que fan o que es generen diferents centres, institucions, entitats, etc. Aleshores, el programa d'aquest any, que normalment sempre el començàvem el 15 de gener, que era la data de l'entrada de l'exèrcit franquista a la ciutat de Tarragona i, per tant, el que es pot considerar com el final de la Guerra Civil a la ciutat, per la pandèmia ens hem vist obligats a endarrerir-ho i ho hem aprofitat per fer-ho coincidir una mica amb el 14 d'abril. Aleshores, hi haurà la roda de premsa que vam tenir el dimecres passat. Ja s'explicava, doncs, que es començarà la setmana que ve amb la projecció d'un documental que s'ha fet, un documental en el qual s'explica una mica què va ser aquell 14 d'abril i què va significar aquests anys de la República. Després hi haurà una exposició a l'Espai Turisme, també la presentació d'un llibre de la col·lecció F2, llibres d'aquests de molta imatge, molt visuals, i després a partir d'aquí ja s'inicia tot un programa d'unes 30 activitats en les quals, doncs, hi ha conferències, actuacions teatrals, actuacions musicals, visites guiades, presentacions de publicacions, etc. Tot això concentrat en aquest trimestre? No, això començarà, doncs, ara a la primavera, aquesta primavera que podríem dir republicana, no? I s'allargarà fins al 15 de desembre. Déu-n'hi-do. Tot això per recordar una època sobre la qual encara cal fer molta pedagogia, l'etapa republicana dels anys 30? Bé, la història d'aquest país és la que és, i aleshores fer pedagogia sobre el nostre passat recent, aquest passat que arranca des de la Segona República fins a la Guerra Civil i el franquisme, jo crec que no només és fer pedagogia, sinó que és fer militància democràtica, i aleshores no ens cansarem mai de fer-ho. És fer militància democràtica. És a dir, va molt més enllà d'explicar les coses i de fer pedagogia a la població. Perquè una cosa és la història, i la història la podem fer en els cercles acadèmics, a la universitat, la podem fer als arxius, i l'altra és fer memòria històrica. I fer memòria històrica és recuperar coses del passat, traslladar-les al present actual, per ajudar-nos a entendre el present actual i mirar com encarem el futur. Té una significació especial que arribi aquest aniversari tan simbòlic del 90è aniversari de la República en el context actual que vivim al país i en el conjunt de l'Estat espanyol? Sí, jo crec que sí. És actualíssim. De fet, ens en fem... constantment estem veient els mitjans de comunicació com bona part de les polèmiques tenen un rerefons històric. És a dir, molta part o una part del debat polític actual està fonamentat en coses que s'arrosseguen del passat. Per tant, si no entenem el passat, no entenem el debat polític actual. I si no entenem el debat polític actual, com podem encarar el futur? Doncs amb aquests interrogants, entre cometes, i amb aquests plantejaments, acabem aquesta conversa que ens ha servit per explicar com va ser el 14 d'abril, aquell mes d'abril del 1931, a la ciutat de Tarragona, ara fa 90 anys, com es va proclamar la República, quina petjada va deixar el consistori republicà, i també ens ha servit per avançar, recordar breument totes les diferents activitats que s'aniran celebrant a partir d'aquesta primavera aquí a Tarragona, recordant aquest període republicà. I ho hem fet amb l'historiador i arxiver Jordi Piqué. Jordi, moltes gràcies. Que gràcies, vagi molt bé. Vosaltres. Jordi Piqué, avui el director de l'Arxiu Municipal de Tarragona, convidat protagonista del Tarragona 100%. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.